Des que van a ser la plataforma 1000 de nou, nodrin ser extreballadors de Radio Televisió Valenciana, l'objectiu sempre ha sigut el fer-la servir com una eina de servei públic. Ara que estem a tocar d'unes eleccions importantíssimes que marcaran el futur del nostre territori en els pròxims 4 anys, hem volgut oferir la possibilitat a tots els principals candidats a la presidència de la Generalitat de mostrar la seva visió i la seva voluntat política a tots els ciutadans. Agraïm per descomptat a tots els que han acceptat aquesta entrevista i avui especialment a Mònica Oltra, candidata a la presidència de la Generalitat per Compromís. Mònica Oltra, molt bon dia. Bon dia. Ha canviat molt el compromís que va néixer fa ja molts anys del que tenim avui en dia? Pues jo crec que el compromís ha crescut, però seguim tenint la mateixa essència, no? I som pues, els que ens plantarem front al poder, fórem valents quan la corrupció era invisible, ningú sabia el que estava passant. Nosaltres vam ser els primers en plantar-nos front a això, en dir que així hi havia un problema de saqueig continuat que estava sangrant en les nostres arques públiques i les nostres institucions. I en aquell moment fórem valents denunciant-ho quan ens tractaven de lunàtics. I ara som valents perquè volem assumir el govern. I també s'ha de ser valent per assumir el govern en les condicions en les que s'ha governat els últims anys i, per tant, en les deixalles que ens van a deixar. No? En tot aquest procés, en tota aquesta evolució, en quin moment ha sigut clau per a dir no només Compromís serà important o tindrà influència, sinó que Compromís tindrà una opció real de governar? Jo crec que això ha sigut una cosa que s'ha anat madurant, no hi ha hagut un dia de dir este és el dia en el que vam decidir, no, ha anat madurant. Nosaltres sempre hem tractat les coses importants. Era important visibilitzar dues coses, una la corrupció, altra la gent que s'estava quedant per el camí a causa de la crisi. I això van ser les nostres idees força. No? En aquest moment, què estem dient? Mateixes idees força, però des del govern. Això ho hem de tractar, ho hem de solucionar, donar solucions des del govern. No? Aleshores, quan ja no ha canviat molt la societat aquests anys, no? Quan ja vam ser conscients que la gent coneixia els problemes que teníem i que així el que ens estaven venent, que així enllogaven els gossos en llonganisses, i la gent va deixar de mirar cap a fora de la seva vida i va començar a mirar la seva pròpia vida i a donar-se'n de lo que n'hi havia, en aquest moment van dir, i ara construir una alternativa. No val només en denunciar el que altres han fet mal. Hem de construir unes solucions, unes alternatives i unes alegries i energies noves, perquè des del dolor i des de la resignació no se construeix una alternativa. Diu que al començament semblaven lunàtics, que eren sí, molt estranys, una opció molt, molt rara. Recorde fa 6, 7, 8 anys, quan en les Corts ja es parlava d'un model de finançament diferent per al nostre territori. I quan tot el món parlava de 1.000, 1.100, 1.200, 1.300 milions, n'hi havia una persona que pareixia més estranya que la resta perquè parlava de 5.000 o més de 5.000 milions d'euros. Era l'aleshores síndic de Compromís, Enric Morera. Que ara un dels eixos principals del seu programa electoral siga de nou el model de finançament, de nou el deute històric, significa que les Corts han fracassat en els últims 8 anys? Bueno, han fracassat sobretot el govern, perquè les Corts sempre va mostrar un acord unànim en quant a la necessitat que els valencians i valencianes tinguem el finançament que és just. No estem plantejant ninguna utopia, estem dient que en arreglo a les nostres necessitats, a la nostra renta per càpita, que està per baix de la mitjana d'Espanya, 12 punts, en arreglo a la necessitat de que, òbviament, si no podem finançar els nostres serveis públics, no podem garantir els nostres drets, doncs en arreglo a tot això, nosaltres i les Corts en general sempre es van pronunciar a favor. El que passa és que el Partit Popular en el govern no li ha interessat mai reivindicar un model perquè això era incomodar a Rajoy i no han volgut incomodar a Rajoy. Aleshores, bueno, pues, quan uno renuncia a ser president per a ser candidat, que és el que va fer Fabra, Fabra va renunciar a ser el president dels valencians i a defensar els nostres drets per a ser el candidat del PP. Ja ho sabeu que ho ha aconseguit, és el candidat del PP, però ja no serà president. Continuem en l'àmbit econòmic. Vostès plantegen un concert econòmic. Parlen de deute històric, parlen d'una auditoria pública. Pot detallar un poquet quins són els paràmetres, les característiques principals d'aquesta proposta, d'aquest concert econòmic? Lo primer,
bueno, has plantejat tres coses, no? L'auditoria, hem de saber quina és la situació real. I a més plantegem una auditoria ciutadana. Nosaltres ja no volem que vinguin aquestes empreses de qualificació que tant bé van acertar durant la crisi, que són els que en gran mesura van generar el col·lapse financer per unes auditories que no eren veritat. No? Aleshores, nosaltres plantegem una auditoria ciutadana primer per a saber la veritat, perquè en aquest moment no sabem la veritat. Fixa't que abans deies que Morera parlava de 5.000 milions, al final el deute històric són 13.000 milions quan ho determinen els experts nomenats per les Corts, que ara deu estar al voltant del 15 o 16 milions, o 16.000 milions d'euros. No? Per ahir ja té que estar la cosa. Aleshores, són xifres astronòmiques, perquè aquesta part del deute que està motivat per un infrafinançament, no dic la part motivada per la corrupció, per el despilfarro, per haver malversat els fons, aquesta part és un altre tema, no? Però la part que és motivada per la falta de finançament, nosaltres entenem que no és un deute de la comunitat autònoma, sinó que és un deute responsabilitat d'un estat que no ha repartit els diners equitativament, ni legalment, perquè la Constitució planteja que s'ha de repartir equitativament. Aleshores, què plantegem? Sistema de finançament just, primer, el que ens pertoca, ni més ni menys, i després concert. En quin sentit? En què puguem nosaltres recaptar els diners. Perquè quan uno recapta els diners, també té la possibilitat de controlar i d'assegurar que els diners, que és just que es queden així, val? No vinguen tard o no acaben de vindre, com passa a voltes, no? Que les transferències no arriben sempre quan toca. I sobretot perquè la recaptació més a prop del ciutadà és una recaptació, jo crec, que més eficaç i que la gent sent més propera i que fa que la gent se senta més inclòs en la democràcia. No? Parla de deute il·legítim. Vostès pensen en la possibilitat de no pagar aquest deute? És a dir, en alguns moments, fins i tot, per exemple, tenim molt a prop l'exemple de Grècia. Es parlava d'això. Després hem vist que el problema de les relacions entre les administracions, entre la Unió Europea i Grècia, entre Madrid i València, igual després fa que no siga possible complir aquestes promeses que se fan ara avui en dia. Vostès plantegen aquesta insubmissió fiscal com una possibilitat si Madrid no fa cas a les reivindicacions que fem des d'ací? Nosaltres no ho hem plantejat ni com una promesa ni com una insubmissió, ho hem plantejat com un procés polític que s'ha fet en molts països, en molts països que ara són països emergents, i no passa res, vull dir que al final el que suposa una verificació del deute és assegurar-se que el deute que s'ha generat és un deute que té una justificació en el bé col·lectiu o en l'interès general. I en el nostre cas, en la part de l'Estat, no se pot nomenar deute a lo que s'ha generat per falta de finançament. D'un finançament que la Constitució diu al que tenim dret. És que estem parlant de que la Constitució diu que tenim dret a una determinada quantitat de diners i no han aplegat. Aleshores, això no pot ser deute legítim mai en la vida, perquè no està motivat perquè ja han gastat de més, sinó que aquesta part està motivada per l'infrafinançament. I després està l'altra, la que és responsabilitat de governants corruptes que han malversat els diners per al seu partit, per a les seues butxaques, i que són diners que ara no volem pagar els valencians, que no té justificació que la paguem, que la tenen que tornar ells. Vull dir, a aquesta gent se l'ha de jutjar i tenen que tornar els diners, perquè són diners de tots nosaltres. Això no pot ser mai en la vida un deute legítim de les persones, perquè són uns diners que ens han furtat. I això és la part, no és una insubmissió, al contrari, els que han sigut insubmissos a la llei són els que ens han furtat, no els que diguem que aquests diners furtats no tenim per què pagar-los els valencians. Parla de tot això com un procés negociador amb una altra administració. Clar. El problema és que, si mirem arrere, quan no era perquè n'hi havia un govern de diferent color, era perquè era del mateix color i no n'hi havia l'energia, la valentia, la força suficient per a demanar-ho. Pot passar que el futur govern de la Comunitat Valenciana no tinga un mateix color que el govern central. Si tornen a dir que no, si no n'hi ha, no retornen el deute històric, no n'hi ha un nou model de finançament, vostès diuen que tot este eix econòmic del seu programa electoral és la base d'una acció de govern justa, solidària, pensada i centrada en les persones. Però si no n'hi ha res de tot això, podran mantindre les seues propostes econòmiques?
Bueno, és que jo no contemple la possibilitat de que no n'hi hagi res de tot això, perquè o entenen negociant-hi a les bones, o entendran a les males. I això en democràcia significa anar als tribunals. S'està incomplint la LOFCA, que és la llei que traspassa les competències a les comunitats autònomes, i s'està incomplint la Constitució. Entonces, o això s'arregla negociant políticament, com s'arreglen aquestes coses, entre gent civilitzada, i si no atenen a raons, perquè som l'únic territori pobre que paga a territoris més rics, i això no pot ser, perquè el PP en aquests 20 anys de govern ens ha situat en l'Espanya pobra, en l'Espanya de segona divisió, i aleshores hem de ser comunitat que reba diners, no que pague altres. O ho entenem a les bones o tindrem que anar als tribunals, i ja al Partit Popular li hem guanyat unes quantes en els tribunals, no? Nosaltres hem obert moltes vies en els tribunals. Una altra qüestió estrictament econòmica, també social, evidentment, n'hi haurà renda mínima garantida? N'hi ha una llei vigent que parla de la... se diu renda garantida de ciutadania, en el nostre cas. Val? El que s'ha de fer és complir aquesta llei. És que aquesta llei existeix. No estem parlant de la renda universal, eh? No estem parlant de la proposta de que tot el món tingui aquesta renda, que era una proposta que al principi llançà Podemos i després s'han desdit. No? Nosaltres estem parlant d'una llei que és vigent, que és la llei que estableix la renda garantida de ciutadania, que no s'està complint, que la gent sol·licita aquesta renda, tarden 8 o 9 mesos en contestar-los i després és igual, els donen la renda d'un mes. Que la gent menja tots els dies i tots els mesos. Val? I nosaltres el que diem és que aquesta llei s'ha de complir, perquè és un dret de les persones. Tot i ficant-nos de nou en el pitjor dels casos, que no n'hi hagi una resposta positiva des de Madrid i que cal esperar als tribunals, quines són les qüestions irrenunciables que planteja Compromís com, o dins del seu marc de mesures d'emergència social, que és com li han dit en el programa electoral, sí. Compromís? Nosaltres tenim dues línies irrenunciables, l'emergència social i l'emergència democràtica. Aleshores, la protecció en l'emergència social passa per el compliment de la llei de renda garantida de ciutadania, és a dir, garantir a tot el món uns ingressos que els permeten almenys tindre i s'ingrés mínim per a viure les seues famílies. Plantegem que n'hi hagi una aliança entre la Generalitat i els ajuntaments per a enfortir la xarxa de serveis socials en un concepte universal, com és en els països avançats d'Europa, no com així que sempre els serveis socials han tingut aquesta mena de connotació caritativa o assistencial. En els països més avançats és universal, i a més nosaltres plantegem que l'educació de 0 a 3 anys en la xarxa pública és fonamental per a generar igualtat i per a protegir socialment a la part més desafavorida de la nostra societat. No és que ho diguem nosaltres, això ho diuen organitzacions com UNICEF també. No? Aleshores, este seria el paquet de protecció social. En lo immediat, menjadors escolars a oberts aquest estiu, perquè mentre arriben totes les mesures, els xiquets i xiquetes tenen que menjar, i en vacances també mengen. I tenim famílies que tenen una situació absolutament precària, i xiquets, com diuen les ONGs, en situació de carències severes, que ahir estem parlant ja de la pobresa més extrema. No? I després el paquet d'emergència democràtica, i això és fonamental, a més això no costa diners però estalvia molts, que són lleis que tornen a ficar les defenses de la democràcia en marxa, perquè la democràcia no ha tingut defenses front a la corrupció. Ara li preguntaré precisament sobre algunes d'aquestes mesures de regeneració democràtica que plantegen, però volia incidir, en l'àmbit social es parla en moltes ocasions de terrorisme d'un costat d'un altre, però n'hi ha un llast en la nostra societat, que és la violència masclista, que sembla que té una impunitat total, i la meva pregunta és, de veritat s'està fent tot el que es pot fer per acabar amb aquest tipus de violència? Que tantes i tantes víctimes està generant cada any? Jo crec que no s'està fent tot el que s'ha de fer, que algunes coses que se fan no són eficaces i que falta molt de pressupost. Per a lluitar contra la violència de gènere necessites pressupost. I en els últims anys el que s'ha fet és retallar en els serveis a les dones en situació de violència masclista. S'ha retallat en cases d'acollida, s'ha retallat en atenció 24 hores, s'ha retallat en les oficines de víctimes del delicte, i s'ha retallat molt. Aleshores, si les dones no tenen on acudir en un primer moment, que és el moment més crític, que és quan una dona es decideix
a denunciar, si ahir no tens a l'abast una xarxa que t'agarre i te sostinga, perquè en aquest moment és molt difícil, perquè tu vas a posar pates amunt tota la teua vida, vas a denunciar probablement el pare dels teus fills, vas a reconèixer davant del teu entorn familiar que t'ha estat maltractant, que t'ha estat pegant, que t'ha estat insultant, doncs això és un moment molt crític. I ahir se necessita una protecció que no es té en aquest moment, al marge dels tribunals, etc. Però si ahir no s'agarra i aquesta dona se sent com en un lloc protegida i segura, és molt probable que les mesures acaben fallant. Parlem ara de regeneració democràtica. Què espera Compromís trobar-se en els calaixos i en els arxius quan arriba al poder, si tenen l'oportunitat de fer-ho? Què serà el que trobarem? Doncs pues no ho sé, però coses bones no. A què esperem trobar? Doncs pues trobarem factures sense pagar, trobarem evidències de desviament de diners, de evidències de com s'ha malgastat els diners en aquest territori, i trobarem evidències d'un mal govern, bàsicament. En molts governs que hem tingut fins ara, tant així com governs centrals, s'escuden en l'herència rebuda, sí, per a justificar inaccions pròpies o qüestions que no han arribat a ser el que ells havien dit en un primer moment. Vostès es comprometen, perquè saben, s'està presentant a la presidència de la Generalitat, i vostè sap que pot trobar-se una situació com la que acaba de descriure. Es comprometen a no parlar mai de l'herència rebuda com a justificació de no poder fer? Home, el que jo sí que crec és que no se pot estar parlant de l'herència rebuda 5 anys després o 4 anys després, val? Però clar, tu en un primer moment tens que explicar-li a la gent el que n'hi ha, perquè nosaltres no prometem, però sí ens comprometem, i jo me compromet sobretot a dir-li la veritat a la gent. La gent és major d'edat, perfectament madura, per a encaixar la veritat d'un governant en quant a la situació real. Entonces, jo crec que el primer que s'ha de fer és analitzar la situació i dir-li la veritat a la gent. La gent té dret a saber què s'ha fet i què és el que hi ha. A partir d'ahí, pues, treballar per a donar solucions, per a millorar i sobretot per a que la política servisca com una eina de facilitar-li la vida a la gent i de fer a la gent més feliç. Estar tot el dia culpant a un altre de que tu no estàs arreglant o millorant les coses en la manera que t'agradaria, pues, tampoc té molt de sentit, no? Encara que, ja dic, en un primer moment la gent ha de saber el que ens han deixat, no? I a partir d'ahí, pues, buscar solucions també dialogades, no? Jo crec que també hem de passar a una manera de governar en la que el despotisme desaparega, no? I en la que les decisions siguin compartides i n'hi hagi codecisió. Això també fa molt que uno no tinga que escudar-se en l'herència rebuda, perquè si tu el que fas és posar damunt de la taula una situació i entre tots i totes mirar com podem solucionar-la, les persones afectades, els empleats i empleades públiques, aquells que en el fons van a treballar en el problema, estic segura que uno no necessita estar tots els dies tirant-li la culpa a un altre, no? Sinó buscant, a poc a poc. Tampoc ningú ha dit que això s'arregla en un any, ni en dos, ni en tres, ni, si m'apures, en quatre. Per tindre la sensació de que realment millora la nostra democràcia, a banda de proposar coses, vostès fan tot un seguit de mesures que volen implantar, a banda d'aquestes mesures, de corregir coses, de millorar coses, cal una assumpció de responsabilitats econòmiques i fins i tot penals per responsables que han propiciat aquesta situació? Clar, i nosaltres hem dit, així ningú se'n va anar de rosetes, eh? Ningú se n'anirà de rosetes. Els culpables, penalment, han de ser jutjats, i si tenen que anar a presó, que vagin a presó, però sobretot tenen que tornar fins a l'últim cèntim que ens han furtat. I els responsables polítics han d'estar en el lloc que els pertoca, és a dir, en la vergonya de la història d'aquesta comunitat, que és els que han propiciat que altres desviaren els diners i que han sigut els responsables de col·locar a aquestes persones. De totes maneres, està tan generalitzada la corrupció que és difícil trobar un responsable polític que no tinga també almenys la qualitat d'encobridor, perquè jo no me crec que no sapigueren com comptaven els bitllets
el de l'escó del costat. És molt difícil creure que ací n'hi ha uno, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, i el que està sentat al costat no ho sap, això. Perquè això se veu, no? Quan uno de repente té un tren de vida que no se correspon amb els ingressos que pot obtindre, pues, òbviament els diners estan eixint d'algun lloc que no està clar. Però és que tot el sistema, si és que les amnisties fiscals se n'han fet per a gent com esta. Aleshores, clar que tenim que buscar responsables i tenim que buscar polítics i penals, i que tornen els diners, que és el que la gent vol, que tornen els diners. Parla de corruptes i d'encobridors. És el poder el que atrau tot aquest tipus de fem? Perquè si preguntes pel carrer a qualsevol persona normal, la major part de la gent dirà que ni coneix a cap persona en presó, ni coneix a cap persona imputada, ni a cap persona investigada, ni a cap persona acusada d'assetjament sexual, i pareix que tot se focalitza en un mateix sector, i la gent es pregunta com és possible que això sigui així. A mi també me passava això, jo tampoc coneixia gent així tan sinvergüenza, no? Però des que estic en les Corts m'ha conegut a molts, no? D'estos que... Pues... Jo crec que no és tant el poder, sinó una manera d'entendre el poder. Per això nosaltres plantejàvem, el nostre model no és l'assalt al poder, és la limitació del poder. Al poder se li han de ficar portes, i això s'ha de fer a través de la llei. Els poders públics, la democràcia, té una missió fonamental, que és limitar els poders. Per això, a més, se sosté sobre una separació de poders que limita un poder d'un altre. El problema és que el que no hem sabut en aquests anys de democràcia és adaptar-nos als poders emergents que ara són més poderosos que els estats, que és el poder econòmic i el poder mediàtic, el poder de la premsa. I això no estan separats. I això és el que du a esta corrupció generalitzada, a l'abús de poder, a tot el que hem conegut durant aquests anys, no? A aquesta sensació d'impunitat, perquè no tenim degudament separat els 5 poders que hem de separar. No els 3 només, sinó els altres 2 també. Ahí està, per exemple, el tema de les portes giratòries, no? Que avui uno privatitza un servei i demà està en l'empresa guanyant un dineral en l'empresa a la que li ha adjudicat aquest servei. Tenim un munt d'exministres en empreses pues, com Iberdrola, Gas Natural, etc., que abans eren de tots, eren públiques, i ara pues, ells estan ahí. Això necessita una llei que tanqui les portes. Nosaltres, esta legislatura, vam presentar una proposta a les Corts Valencianes, no? El Partit Popular va votar en contra. Però aquest és el model que nosaltres defensem, el que limita el poder, no? La renúncia a priori al poder sobre els altres. Per a nosaltres el poder és el poder de fer coses, aquest poder més horitzontal, més en femení, és el poder que protegeix, el poder que fa que la gent, al final, la política siga una activitat que millora la vida de la gent. La lluita contra la corrupció precisament ha sigut un vincle en algun moment donat amb altres grups de l'oposició a les Corts. Vostè pot garantir que així no passarà com ha passat a Andalusia i que, si depèn del seu vot, no governarà el Partit Popular i li donarà el seu vot a qualsevol partit que tingui una majoria més ampla que la de Compromís, cas que es produirà aquesta opció? Clar, nosaltres hem dit des del principi, bueno, en Andalusia no, de moment ningú li ha donat el govern al Partit Popular, ahí estan, que no saben com quedarà, però nosaltres hem dit des d'un inici, si el Partit Popular no té majoria absoluta, no governarà, almenys en la part que depenga de nosaltres. Dos apunts més sobre assumptes... I no sembla que la vaig a tindre per les enquestes. Sobre assumptes molt importants, educació i sanitat, i sobre els concerts. Uh-huh. En educació, cal una fiscalització molt rigorosa dels centres que estan rebent ajudes públiques. Què plantegen al respecte? Bueno, nosaltres plantegem que s'ha de millorar aquesta inspecció, perquè si tot haguera estat controlat, no hauria passat el que ha passat, i és que els tribunals estan investigant un desviament de fondos públics indeguts, que no tenen un sustent legal. Aleshores, el fet de que 133 col·legis cobren a les famílies dels xiquets que van allí quan no deuen de cobrar, per conceptes que no deuen de cobrar, el fet de que n'hi hagi pagaments que no estan justificats, tot això obeix a un descontrol, a que allí no s'ha controlat la gestió dels diners públics. I els drets dels xiquets i xiquetes
a que no se els cobre per conceptes com uniformes, hores de pati, monitors en el pati, un menjar en el menjar escolar per damunt el preu que la resta de la xarxa pública. Aleshores, claro, els concerts són importants perquè no n'hi ha prou oferta pública i aleshores els poders públics el que fan és pagar a un col·legi privat per a cobrir aquesta oferta pública, però té que fer-ho en les condicions legals, no en altres. I a més nosaltres pensem que en la mesura que n'hi hagi oferta pública no se deu de pagar a col·legis privats. No? Fabra va dir que tancava Canal 9 i Ràdio 9 per a no tancar col·legis. I les unitats públiques que ha tancat, si se posen totes en una suma, equivaldrien a 80 col·legis de dues línies. Claro. Dius, clar, no has tancat un col·legi i has dit, vinga, tots els xiquets al carrer i no els escolaritzem, però has tancat línies que suposen 80 col·legis de dues línies. Penúltima pregunta. Sanitat. Es pot recuperar la gestió pública dels hospitals públics? Clar que se pot recuperar, entre altres coses perquè les concessions, perquè això són concessions administratives, tenen una data de caducitat. En el moment caduca, això s'ha de fer una transició cap a una gestió pública. Nosaltres presentarem una llei també, una proposta, en les Corts, esta legislatura, en la qual dissenyàvem com havia de ser aquesta transició. I devia de ser, a més, una transició parlada amb els treballadors i treballadores dels centres. Claro, tu tens hospitals que ja, i treballadors i treballadores que porten 20 anys treballant en un hospital i tota aquesta experiència tampoc és bona perdre-la, no? I aleshores fer un camí que respectant els drets laborals de la gent que ha donat aquest servei i que coneix molt bé aquest hospital, faça que en acabant això puga ser de gestió pública. I després n'hi ha una altra via també, perquè el que jo no estic és per pagar així una millonada a una empresa per rescatar. I aleshores dir, ara te pague jo així 100 o 200 milions i ja... No, perquè així no ens xuclem el dit. Però les empreses que no estiguen complint els contractes, és a dir, empresa que tenia que fer un centre de salut i no l'ha fet, empresa que havia de remodelar un hospital i no l'ha fet. En la Marina tenim exemples d'això. Bueno, pues a lo millor és que no només no paguem nosaltres, sinó que han de pagar els que han incomplit el contracte. Per tant, gestió pública de la sanitat, però sense perdre milions d'euros, ja voldrien les empreses, que li pagarem un servei que no van a prestar. No? Anomenat també Radio Televisió Valenciana. Han mostrat sempre la seva disposició per reobrir-la. Quan, si es pot marcar una data concreta, com, amb qui, amb quants, quina és la seva proposta? Lo abans possible, perquè la... Això és el 9 d'octubre. Jo no vaig a dir una data que jo no estigui segura de poder complir. I això sí que és una línia roja meua. O sigui, a mi no me pareix bé fer promeses electorals que uno no sap positivament que pot complir. I com que la situació és molt complexa des del punt de vista judicial, des del punt de vista de la liquidació, i tampoc tenim un coneixement acurat de què és el que ens anem a trobar, jo no vaig a dir una data que després no puga complir o que tinga que complir a trompellons. Igual no és el 9 i és el 7. No ho sé. Perquè per això s'ha d'uno de sentar, s'ha d'estudiar, ha de sentar-se en totes les parts implicades. Aleshores, què diguem nosaltres? Lo abans possible, preservant els drets dels treballadors i treballadores que van ser acomiadats en l'ERO d'extinció i en un model que, òbviament, no serà el model anterior. No serà el model de la manipulació, el model de falsejar la realitat, el model d'enxufar, el model on s'abusava sexualment de les dones, i aquest model no. En aquest sentit, quan jo dic no reobrirem, perquè reobrir podria sonar a que uno reobri el que n'hi havia, i això en cap cas. No? Aleshores, hem de buscar un model, i ahir crec que els periodistes tenen molt a dir, perquè si volem trobar un model professional on no se quidre des de presidència a dir-li a un periodista el que té que dir, per a obrir els mitjans de comunicació públics, també hem de comptar amb els periodistes, amb les associacions de periodistes i amb les propostes que n'hi ha socials damunt de la taula.
els extreballadors i la societat civil que demanda uns mitjans de comunicació públics perquè al final són la garantia del compliment del dret a la informació, la llibertat d'expressió i els drets lingüístics. Aleshores, professional, en valencià, de qualitat, no mediatitzada per el poder polític i que respecte els drets dels extreballadors i doni oportunitats també a les noves generacions de periodistes. En 30 segons acabem esta entrevista visualitzant una victòria de Compromís en aquestes eleccions. A qui vol Mònica Oltra rebre en la primera audiència al Palau de la Generalitat? Uf, és difícil, perquè n'hi ha tantes coses que fer, hi ha tanta gent que rebre. Jo diria que la primera volta que s'obriguen les portes del Palau té que ser per a tancar ferides. N'hi ha moltes que tancar, però segur que serà amb un col·lectiu que tinga ferides que tancar, ferides grosses. Mònica Oltra, candidata a la presidència de la Generalitat per Compromís, moltíssimes gràcies per haver acceptat aquesta entrevista, haver respectat la voluntat també de la plataforma 1009 d'acostar a la ciutadania les propostes electorals que té el seu partit. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres i, òbviament, a la labor que esteu fent de servici públic. Gràcies. Thank you.